Increïble! Quin combat, senyors! I pensar que fa més de 4 hores que dura! Somiant a poder ser el millor del món. Lluiten, entre ells i no se sap qui serà el guanyador. Salten, corren, es barallen i no paren de donar-se cops. I l'estadi crida amb la gran lluita. I serà dels dos el gran superheroi. Els crits que donen són tan forts que fan tremolar el cel i els cors bateguen forts de cansament. Fins on faran arribar el límit de les forces? Els crits que donen són tan forts que fan tremolar el cel i serà el que guanyarà. Somiant a poder ser millor del món. Rostres, gira i sua la seva pell sota aquesta vermell. O ara o mai. Si no el guanyo, això pot durar hores. Però com ho faré per acabar-lo? És tan petit que és difícil saber on pegar. És molt petit. Precisament me'n puc aprofitar. Bé, aquest cop t'enviaré a terra. Què? Ah!